Casa, l'antiga llar Betània, perquè hem vist que està sota l'amenaça real de que s'hi construeixi un hotel de luxe. És una casa que porta més de 7 anys buida, per decisió de la propietat, no per la decisió dels veïns, ja que hi va haver una proposta sèria de compra, però, i per tant fer el projecte de construir un model de cooperativa per persones més grans de 55 anys, ja perquè hi anessin vinculades diferents activitats de caire social, sobretot dedicada a la gent gran, que és el col·lectiu de Vallvidrera que es troba amb més vulnerabilitat ara mateix. Llavors es va fer aquesta proposta i la propietat bàsicament va dir que o hi havia 4 milions d'euros sobre la taula o no hi havia proposta a negociar. El que sí que ens estem veient, que s'està materialitzant ara, és la construcció d'aquest hotel de luxe, que evidentment això segur que no respon a les necessitats de Vallvidrera. Hi ha una població que s'està veient exclosa del barri i és pel creixement del turisme. O sigui, hi ha una població flotant que va creixent, duplica la població resident els caps de setmana per tot aquest turisme atractiu de Tibidabo. Però ara, amb la instal·lació, amb la construcció d'aquest hotel, ja és com sentenciar i aniquilar el poc teixit veïnal que queda al barri. De manera que Vallvidrera només s'està fent apte per les persones amb més poder adquisitiu, eliminant a d'altres que també han crescut aquí, que han arrelat aquí, de poder continuar fent una vida pròpia aquí a Vallvidrera.